vaig pintada per l'ocasió. I faré un especial de Sant Valentí, però una mica especial i diferent perquè vull que m'acompanyeu a esmorzar. Són les 12:16 ara mateix mentre estic gravant aquest vídeo. Per tant, com aquell qui diu, d'aquí unes 2 hores o 1 hora i poc dinaré. Així que he d'intentar no menjar gaire, però és que no hi havia cap altra hora per fer-lo. Així doncs, també, a part de que m'acompanyeu a esmorzar, que seran dolços típics de Sant Valentí, també vull que m'acompanyeu a fer una manualitat també de Sant Valentí. Per qui no ho sàpiga, que ho deixaré també per aquí, al igual que les altres xarxes socials que tinc. Jo tinc un compte d'Instagram que és de manualitats. Llavors, feia temps que estava pensant en fer una manualitat aquí a l'ASMR per tots vosaltres i crec que avui podria ser el millor moment. Faré Hama Beats, que per qui no ho sàpiga són figuretes en una espècie de taula que després ensenyaré, de placa que després ensenyaré, i es posen les boletes, es col·loquen la figura que tu vulguis muntar en forma de píxel, després ja sabreu per què, i un cop està formada com la vols, la planxes i queda la figura doncs marcada. Un exemple d'això seria, per exemple, això. Que la vaig fer fa unes setmanes només. Però bueno, això no compta ara. Només ho volia d'ensenyar com a exemple. Llavors, dit això, comencem. Vale. Doncs ara m'acompanyareu a fer el meu esmorzar. Tinc petits bombons o xocolates de diferents marques.
sé què fer amb aquest cor. Oh, està molt bo. El té. És la primera vegada que provava el té de mora. El recomano. Bueno, doncs això, que no sé què faré amb aquest cor. No sé si transformar-lo en un imant
silenciosa.